i amigues, com esteu? Com esteu, bitxos bola? Com esteu, cacauets? Com esteu, classe del bosc? Mireu, avui nosaltres, tots nosaltres i totes nosaltres tenim que celebrar una coseta. A veure si sabeu per què tenim això així? Molt bé. Així és, tenim que celebrar un aniversari. I és un aniversari, mireu, ahí fica 100 anys. Carai, no fica ni un, ni dos, ni tres, que els de tres ja són fadrins, Doncs imagineu-vos, 100, qui pot ser de 100? A l'escola, qui hi ha tan vell? O tan vella? Ah, no, jo no, Exactament, molt bé, ho heu esbrinat. Aurèlia és la més velleta. Molt bé, i si és Aurèlia la més velleta, també serà l'aniversari de qui? Si són bessones. Exactament, de Catalina. Molt bé. Pues sí, anem a celebrar l'aniversari de Catalina. Catalina, vine, que ja estan així els xiquets i les xiquetes de la lluna. Vine, com estàs? Hola, a tots a totes, com esteu? Com estàs, Aurèlia, carinyo? Guapíssima, anem a celebrar-lo juntes al final, En tots estos xiquets i xiquetes, que pagastís, quins nervis. Escolta, Catalina, has portat coca? Ai, claro, que tu no l'havies fet. Sí, l'he fet. Pues és que estos xiquets, mira, ja t'ho estan demanant. Vinga, la coca. Vaig a buscar-la. La coca. Ui, mireu, ja ve, Catalina. Oi, si pesa, Lisa, això pesa molt. Fica-la ahí, arregla-la ahí. Ui, ja està la coca. Ui, que se mos ha caigut. Ui. Pues pareix, maja, molt bé. Escolta, pues el va celebrar o no? Tu saps què fem a la lluna quan celebrem un aniversari? Mira, el primer de tot saps què? Bufar ben fort, perquè com quan és el nostre aniversari estem tan màgics. Tu vols bufar? A veure si ja màgia pots treure foc per la boca. Oh, que coses dius, Elisa. Sí? A veure com si, mira, tu bufa, i està primer un mistet. Mira quin mistet. Tu bufa. Ui, mira, sí, l'has encès tu. Mira, i ara anem a encendre els ciris. 1, 2, 3, 4, 5. Ui, sí? Pues jo faig 100. Sí, però Catalina, si tinguérem que encendre 100 ciris, no acabaríem mai. Va, pues ja està bé, va. Ara te cantarem l'aniversari, però molt fluixet, vale? Com si fos un assaig. Va, te cantem a la de 3. 1, 2 i 3. Aniversari feliç, aniversari feliç, desitgem totes i tots, aniversari feliç. Ara bufa fort. Ui, molt bé. Ai, que no puc, no, és que no tinc dents, Elisa, no puc bufar com tu. Vinga, pues que mos ajuden ells, vinga, ajudem-nos. Vinga, bufeu tots i totes. Vinga, que els acabarem de pegar tot. Molt bé, vinga. Molt bé, Catalina. Moltes gràcies per haver bufat tots i totes. Molt bé. Escolta, ara sí. Ara tornem a fer el màgia que has fet abans. Els encendrem i cantarem però ben fort. Vinga, torna a bufar. Uala, la primera, Catalina? Vinga, 1, 2, 3, 4 i 5 ciris. Molt bé. Vinga, ara, a la de 3, anem a cantar-li superfort a Catalina. I Aurèlia, val? Vinga, 1, 2 i 3. Aniversari feliç, et desitgem totes i tots,
Aniversari feliç. A la bufa. Ajudeu-hi, vinga, des de les vostres cases, vinga. Uau, vinga, que casa està? Ui! Ai, ja no puc més. Ui! Molt bé, molt bé, molt bé, Catalina, molt bé, Aurelia, ho fa molt bé, molt bé. Vinga, i ara t'anem a dir tots moltes felicitats. I també un beset, així en la maneta. I jo també, perquè ara mateix no ens podem besar de veritat, Vinga, un altre beset. I molt bé. I ara, mira, un trosset de coca per Aurelia. A la pre, Aurelia, guapíssima. I un trosset per a tu. A la pre, tasta, a veure si t'agrada. Pau de sucre li has ficat. Però segur que està boníssima, Aurelia. Boníssima. Vinga, xics i xiques. Moltes gràcies per l'aniversari, guapos i guapes. Moltes gràcies. I vinga, ens veiem una altra ratet, val? Vinga, adeu, adeu.